Marc, capítol 12, versets 28b a 34. Un dels mestres de la llei, que havia sentit la discussió i havia trobat bona la resposta de Jesús, se li va acostar i li va fer aquesta pregunta: «Quin és el primer de tots els manaments?» Jesús va respondre: «El primer és: Escolta, Israel, el Senyor és el nostre Déu, el Senyor és l'únic. Estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb tot el pensament i amb totes les forces. El segon és aquest: estima els altres com a tu mateix. No hi ha cap manament més gran que aquests». Llavors el mestre de la llei li digué: «És veritat, mestre, amb tota la raó dius que ell és l'únic i que no n'hi ha d'altre fora d'ell, i que estimar-lo amb tot el cor, amb tot l'enteniment i amb totes les forces, i estimar els altres com a si mateix, val més que tots els holocaustos i sacrificis». Jesús, veient que havia parlat assenyadament, li digué: «No ets pas lluny del regne de Déu». I ningú no s'atreví a fer-li cap més pregunta.